Messi, el xut de Messi, amb la mà Luisito, gol, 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 gol de l'Uruguaixo, gol de l'Uruguaixo, la jugada descomunal del millor futbolista de tots els temps. S'ha fet a 3 jugadors de l'Atlètic de Madrid amb una facilitat descomunal. S'ha posat allà al balconet, ha xutat Messi, ha rebutjat Moyà i no hi havia fora de joc. L'Uruguaixo, barraca de Luisito, gol del Barça importantíssim, una miqueta més a prop de la final, minut 43 de la primera part, Barça 1, Atlètic de Madrid 0.